Dia 5 d'estar tancat, el quin dia, i avui vaig a contar-vos un conte del meu amic Llorenç, en homenatge a ell, on estiga. Ell estaria contant-vos contes, com jo també, que es diu el mig armut. Això és un mig armut, que és una mesura de gra. Ahí se mesurava l'arròs, el gra, aquestes coses. Val? I diuen i conten que hi havia una vegada un xiquet, no era molt espavilat. En l'horta, diem, li falta una llepaeta, li falta un regó, i en el meu poble, en Massanassa, li diuen li falta mitja hora de motor. No era molt espavilat i sa mare el va cridar «Vicentet, Vicentet, vine cap ací, que vol mare que mana». Cregut sí que era, espavilat no, però cregut sí. Mira, tinc esta moneda i ves al molí i demana-li a la molinera que te fique mig armut i mig de farina. Mare, ja sap que jo no soc molt espavilat i se m'oblidarà pel camí, què puc fer? Mira, xiquet, ves cantant-ho i així segur que no se t'oblida. I el xiquet anava cantant mig armut i mig de farina, mig armut i mig de farina, I en això que va passar per un lloc on hi havia una era, on hi havia un home que havia replegat tot el blat i el tenia allí secant-se en l'era per a trillar-lo, per a separar el gra de la palla. I quan va veure aquell xiquet li va dir «Què dius, xiquet, què dius?» Mig armut i mig de farina, te pegues en una bascolla, en tota la faena que estic fent, així que tinc l'era plena i en lo que m'ha costat, vols que misca només mig armut i mig de farina de tot este blat? Dius, no pegue, que parlant s'entén la gent. Vostè què vol que diga? Jo vull que digues que nisquen 100 sacs, de farina. I el xiquet, que nisquen 100 sacs de farina, que nisquen 100... I això que es va creuar un altre home que tenia tota la cara rata, tota la cara plena de grans. I quan va sentir, què dius, xiquet, que dius que le nisquen 100, te pega així un calbot, home, però en tota la cara plena de grans que tinc, vols que me nisquen 100 més? No pegue, que parlant s'entén la gent. Vostè què vol que diga? Que no nisca ni un ni cap. Vale, i ell, que no nisca ni un ni cap, que no nisca ni un ni cap, i en això què va passar per una sèquia? Hi havia un llaurador que havia caigut en la sèquia portava prou aigua, amb els dos gossos, salpiconet i salpiconeta, i estava allà, n'havia tret un i estava maldant en l'altre a veure si el podia traure, i en això que li va dir, va agarrar el xiquet i dir, què dius, xiquet? Que no nisca ni un ni cap, que no nisca en terrea aixina de manró, però home, se m'ha caigut el gos, n'he pogut traure uno, estic ahí en salpiconeta que no sé si podré traure-la i tu m'estàs dient que no nisca ni un ni cap, no pegue. Vostè què vol que diga? Que conforme naixi un, que nisca l'altre. I el xiquet se'n va anar d'allí, que conforme naixi un, que nisca l'altre, i en això que va arribar al molí, toca la porta, li va obrir la molinera era torta, li faltava un ull, i el xiquet, que conforme naixi un, que li nisca l'altre, i la molinera no es va parar, va fer pam! Li pegà un carxot, li digué, home, soc torta, me falta un ull i vols que me nisca l'altre, me quedaré cega. Diu, no pegue, que estic estudiant. Jo què sé, m'han embolicat uns i altres per ahí, que anara dient unes coses i altres, i quan t'ha arribat així és el que me tocava dir. Això, per cert, així, on estic? Això és el molí, xiquet. Ai, és de veres, ma mare m'havia enviat per mig armut i mig de farina, que era el primer que cantava, mig armut i mig de farina. La molinera li va ficar mig armut i mig de farina. I el xiquet digué, i ma mare m'ha dit que li la porte volant. De manera que va eixir a la porta del molí, i des d'allí de la porta del molí, en la coixinera, on li havien ficat, que és com un saquet, on li havien ficat la farina, feu zam! Ale, ves, arriba a casa. I quan va arribar a casa, diuen, i sa mare li va preguntar per la farina, el xiquet li va dir, ai mare, que no t'ha arribat, si te l'ha enviat volant des del molí. Diuen que aquell xiquet no es va poder sentar en uns dies, però altres diuen que la mare d'aquell xiquet era tan pacient que ella mateixa se'n va anar al molí, va comprar mig armut i mig de farina, va fer unes coques cristines que estaven de categoria internacional, van berenar i així pau, i allí glòria, i s'ha acabat la història.